En nom del grup parlamentari republicà és el torn ara de la diputada senyora Montserrat Fornells. Moltes gràcies, president, conseller, consellera, diputats, diputades, gent del departament i públic que avui ens acompanyen i ens segueixen. Molt bon dia a tothom. Estem davant del debat i votació del decret llei 8/2018 de 20 de desembre, pel qual s'autoritza la creació de 750 places del cos de Mossos d'Esquadra i 250 places del cos de bombers de la Generalitat de Catalunya. Primer de tot, des del nostre grup parlamentari, tal com hem fet sempre, volem manifestar el nostre reconeixement a la tasca que duen a terme tots els efectius del cos de bombers i del cos de Mossos d'Esquadra. Fer-los un reconeixement per la seva dedicació, pel seu esforç, per la feina eficient i el sacrifici que han estat duent a terme en els últims anys, especialment en aquests anys de difícil crisi econòmica que ha patit el país, amb la situació de contenció en les despeses i contenció en les inversions públiques. Han estat uns anys durs i, malgrat les mancances i dèficits que han patit els dos cossos, aquests han dut a terme la seva feina amb professionalitat i garantint al 100% la seguretat i les emergències del país i de la seva gent. Tenim uns servidors públics exemplars, amb una vocació de servei immensa, que garanteixen la seguretat pública i salven moltes vides. N'hem d'estar molt orgullosos i no hem de deixar mai de reconèixer la seva feina i de fer el possible perquè continuï sent un model d'èxit i exemplar. En aquest hemicicle, en el debat de diferents mocions i també en diverses preguntes al conseller, com també en el debat de diferents propostes de resolució en les comissions, són nombroses les ocasions on s'han posat de manifest la mancança d'efectius del cos de Mossos i del cos de bombers, dels dèficits estructurals de les dues plantilles i de la necessitat de convocar noves places per cobrir aquestes mancances. El mateix conseller n'és conscient i ho ha manifestat aquí mateix també en diverses ocasions. Per tant, aquest decret llei que estem debatent i que aprovarem és molt important perquè podrem tirar endavant i fer efectiva una de les moltes demandes i necessitats dels dos col·lectius que aquí hem aprovat en diferents ocasions. Per tant, des del nostre grup ens alegrem d'aquest decret llei perquè era de vital importància, de vital necessitat. Esperem que sigui el primer pas de moltes més convocatòries que s'hauran de dur a terme en els propers anys per arribar als efectius necessaris. Tenim molts més reptes per assolir i fer realitat de cara a millorar la seguretat i les emergències del nostre país, perquè, a més de la manca d'efectius, també hi ha altres mancances en materials o les millores que fan falta en la renovació dels parcs i vehicles. Amb el nou pressupost del 2019, d'aquest 2019, tindrem una nova oportunitat per començar a posar-hi remei, per començar a posar el fil a l'agulla. Pel que fa als Mossos d'Esquadra, a dia d'avui tenim 16.600 efectius i la Junta de Seguretat del 2006, com ha explicat el conseller abans, va acordar que era necessari al cos de disposar de 18.267 agents i estem bastant lluny. Hem estat 7 anys sense haver-hi cap graduat a l'Escola de Policia de Catalunya. Pel que fa als bombers, des del 2010 fins ara s'ha reduït considerablement el nombre d'efectius, el nombre de bombers, i caldrien 1.000 bombers més, tal com marca el Pla Estratègic 2017-2022 i també el Projecte Bombers 2025. Recordar també que, degut a la crisi, es va patir un període de 8-9 anys sense cap convocatòria de bombers. Per tot això, era i és molt necessari cobrir aquest dèficit d'efectius amb convocatòries com aquesta, però en caldran més en un futur per assolir aquesta necessitat d'efectius i també perquè s'hauran de cobrir les jubilacions i la segona activitat que es produiran en els propers anys. Caldrà treballar per pal·liar, per atenuar aquest dèficit estructural de les plantilles dels dos cossos i pensar també en els reptes que ens depara el futur.
Sense que vulgui ser una excusa, crec que és important fer esment algunes de les qüestions que segur que han perjudicat i han provocat que no s'hagin pogut fer convocatòries abans. Una de les segurament qüestions que han provocat que no es poguessin fer convocatòries, també s'ha esmentat, és la crisi econòmica que han patit totes les administracions durant els últims anys, amb la contenció en la despesa que es va haver de fer i també afectant amb la disponibilitat de recursos suficients. Un altre motiu, també, és que no podem deixar d'esmentar que des del març del 2009 fins al juliol del 2017, és a dir, més de 8 anys, no es va celebrar cap Junta de Seguretat a Catalunya, amb les conseqüències que això ha suposat, com per exemple el fet d'acumular el deute de l'Estat a la Generalitat de més de 600 milions d'euros pel desplegament dels Mossos d'Esquadra entre el 2010 i el 2013. A més de la dificultat de poder convocar noves places i de no poder participar en organismes internacionals o en organismes de lluita antiterrorista estant al país a nivell 4/5. També, sense deixar de comentar, no podem oblidar també el dèficit fiscal que pateix Catalunya. No són excuses, però sí que són dades i informacions que cal tenir en compte a l'hora d'abordar la situació complicada que ens incumbeix aquest debat. Aquestes noves 1.000 places en l'àmbit de la seguretat i les emergències, les 750 de Mossos i les 250 de bombers, ajudaran a esmenar una de les moltes demandes existents tant dins dels Mossos com dins dels bombers i que en les moltes reunions que hem mantingut en els diferents sindicats així ens ho han transmès. Tots i totes som coneixedors de les mancances i dels dèficits que existeixen i n'hem parlat en diversos moments. Per tant, caldrà abordar-los. Ens hem de conjurar tots i totes per seguir treballant plegades per atendre i solucionar aquests problemes i aquests greuges. Crec que és unànime per part de tots els grups aquesta voluntat. Fem-ho però amb responsabilitat i sense generar falses esperances. La nostra tasca com a parlamentaris ha de ser la de treballar per pressionar i fer tot el possible perquè això sigui una realitat. Aquesta convocatòria de Mossos i de bombers era una necessitat urgent. Calia donar compliment per reforçar les seves plantilles. Treballem per fer possible totes les altres necessitats que necessiten els dos col·lectius i per garantir el futur de la seguretat i de les emergències del nostre país. Des del nostre grup així ho farem. Moltes gràcies. Gràcies, diputada.